Bon dia, bona hora. Avui tenim l'honor, el privilegi d'estar al costat de la Maria Teresa Bert, que és la guanyadora d'aquest Músic de l'Any de Terrassa 2025. Hola, bon dia. Bon dia. Tothom coneix la teva part musical. La música va arribar a la teva vida i la va... Sí, la va ocupar del tot, perquè això sí que és una característica meva, que quan em dedico a una cosa, m'hi dedico en cos i ànima, i de ple. Això sí que és veritat. Vol dir que em va atrapar del tot. Del tot. Però si no hagués arribat la música a la teva vida, què hagués sigut la Maria Teresa? Té la seva història perquè quan jo era petita vivia fora vila, no vivia a la ciutat. I era en una casa que estava al mig del bosc, encara hi és. I llavors els meus records d'infantesa, de petita, tenen a veure amb el bosc. Amb les plantes, amb els ocells, però no tant. Sobretot amb les plantes, amb els arbres. I jo era molt aficionada a anar seguint totes les estacions d'acord amb el que el bosc anava donant. Doncs si eren maduixes, em coneixia tots els racons, el pla de les maduixes. Si es tractava de recollir les flors, les violetes, que venen a la Pasqua, doncs també sabia on trobar-les, les sempre vives. Cada una de les plantes m'encantava. I també dels bolets. A la tardor era una passió per anar buscant cada una de les espècies. Les castanyes, també sabia el lloc que hi feien castanyes bones. I llavors, quan em preguntaven què volia ser quan fos gran, doncs jo deia que volia ser biòloga. I amb aquesta idea, perquè això sí que deia, no, és que jo vull veure el que hi ha a dintre, la cèl·lula, el més petit, investigar fins al fons. Vaig dir, ostres, jo el que vull és un microscopi. I joveneta devia ser, entre els 6 i els 10 anys, vaig anar a comprar-me al carrer Sant Pere, em sembla, una òptica, i devia haver un microscopi. I llavors doncs investigava totes les plantes, les falgueres, que a darrere hi havia les espores, les làmines dels bolets, vull dir, era com una passió d'anar pintant i anar fent les proves, la sang, bueno, i ara he volgut reprendre aquesta veta meva. I aleshores ara estic estudiant teràpia neural, per una banda, i per una altra començo al setembre a medicina tradicional xinesa. Molt bé, molt bé. I ara a Terrassa hi ha alguna coseta que t'espera que tampoc té a veure amb la música? Sí, tinc una aventura pendent que tindrà lloc aquest estiu, si Déu vol, que és que la meva filla, que també és una aventurera, em va engrescar per participar sent... Ella és la cuinera, jo soc la seva ajudant, al campament del Centre Excursionista de Terrassa, que tindrà lloc a finals de juliol, principis d'agost, i anirem al sud de França i allà serem cuineres i servirem 200 menús al dia. 200 menús? Ja està dit. Ja està dit. Doncs moltíssimes gràcies per la teva conversa i sobretot moltes felicitats per ser la música de l'any de Terrassa 2025. Moltes gràcies a tu per l'entrevista. Adéu. Ciao.